Thank you.
Ara sí, que el soroll, no? Els sis que m'hi donen el micro, potser faré com el papa Francisco avui a Roma, que l'homilia no ha fet cap homilia, no ha delegat a ningú, s'ha saltat. Doncs jo crec que no cal sermó, només en nom de la parròquia Sant Joan Baptista, un cop més agradar a tots aquells que heu organitzat aquesta processió, que és única a la nostra ciutat de Tarragona, aquest diumenge de Rams, a tots. No nombraré a cap persona específica, però en nom del sis que agraïm a tots que heu agraït, que heu participat i que heu gaudit d'aquest dia. La processió no és només per veure, la processió és també per implicar-nos i pensar la nostra vida. Pels que som creients, seguim a Jesús en aquest diumenge de Rams. Per aquells que potser no acaben d'arribar, també és una oportunitat de pensar la ruta de la nostra vida per ser bones persones, ja que compartim tots la mateixa ciutat. Doncs, en nom de la parròquia Sant Joan Baptista, moltes gràcies per la vostra assistència a aquesta processió i desegem a tots una bona i santa processió. Gràcies. Gràcies, Josep. Em deia que per regió, però jo no hi he parlat. Si tinc un diploma i no dic alguna cosa, no sóc l'assessor. Només dir-ho gràcies, com diu ell, i us esperem tots el dimecres Sant a la processó del dolor, que ja sabeu que participem en 5 misteris i que començarem quan acabi el rosari entre 3 quarts de 8 i les 8. I esperem que a les 10 puguem estar tots cap a casa. Moltes gràcies a tots i fins dimecres.